encara m'han de passar tots, no? No m'he d'esperar que passin tots. Tampoc, o... Quan m'hagi vingut la primera noia em canvio. Classificatge de la categoria masculina, perquè ja estan molts d'ells enfilant aquesta última part del recorregut d'aquests 2.500 metres, que estan realitzant ja Doncs llavors què faig? Vols anar